Avui hem presentat des de la Diputació de Barcelona tot un nou projecte que estava dins el pla de mandat de la Diputació, com és que la banda ampla arribi als municipis de la demarcació. Aquesta és una primera fase que fa la Diputació de Barcelona, una primera fase que se'n beneficiaran 55 municipis del conjunt de la demarcació, i en el cas concret de l'Anoia són 4 municipis. És el cas de Calaf, és el cas de Cabrera de l'Anoia, és el cas d'Hostalets de Pierola i és el cas d'Òdena. Això vol dir uns 8.500 habitants de l'Anoia que se'n beneficiaran, perquè ho fem mitjançant un sistema que és l'utilització de la xarxa de carreteres de la Diputació de Barcelona. Nosaltres, competencialment, només podem fer arribar la banda ampla mitjançant les nostres pròpies carreteres. En aquests moments no tenim cap competència a la Diputació per fer-ho en altres carreteres. Per tant, a partir d'una xarxa troncal ja existent, i també cal tindre clar que hi ha un seguit de municipis que ja disposen de banda ampla pública, sempre estem parlant de banda ampla pública, poder fer arribar la fibra òptica als ciutadans i ciutadanes. Per què? Perquè entenem que han de tindre els ciutadans i ciutadanes del territori els mateixos drets, les mateixes oportunitats que els ciutadans d'altres llocs que ja arriba a la banda ampla pública. Fixeu-vos que també nosaltres, com a Diputació de Barcelona, fem molta èmfasi en què hi ha llocs que arriba a banda ampla, que només hi ha algun operador privat, i aquest operador privat a vegades fa uns preus astronòmics que la ciutadania no s'hi pot accedir o que moltes empreses tampoc hi poden accedir. El fet de tirar endavant una xarxa de banda ampla pública garanteix igualtat d'oportunitats amb uns preus més lògics, i això també és el que busquem, que sigui més competitiu, que donar aquest nivell d'oportunitats. I per què ho fem a través de les nostres carreteres? Perquè optimitzem un recurs important. Si haguéssim de fer una distribució de la banda ampla amb inversió, el que realment és car, el que realment és costós, és fer obra civil. En canvi, ja optimitzem l'existència de les nostres carreteres, que ja teníem previst en els pròxims anys realitzar tota una cuneta, una vorada de formigó, que ja teníem previst fer-ho, que ho havíem de fer. Per què? Perquè són unes bandes de formigó, unes vorades de formigó, que permeten que dos vehicles de gran tonatge puguin trepitjar aquesta vorada de formigó. Per tant, això ens dona seguretat viària. Fa que el manteniment d'aquella carretera sigui menys costós, perquè tota la vorada de formigó aguanta molt més el fer de la calçada. I a nivell legal, a nivell competencial, no se'ns deixa per llei posar cap tipus de servei en la calçada de la carretera, però en canvi sí que se'ns deixa posar serveis a la vorada de la carretera. Per tant, aconseguim aquest objectiu, que és optimitzar un recurs. El 80% del cost, o gairebé un 90%, és el cost d'obra civil. Per tant, tot el moviment de terres, posar tota la vorada de formigó, i el que menys és costós és la banda ampla en si, el tritub que posem a sota aquesta vorada de formigó. Per tant, és lògic que si haguéssim de fer-ho expressament, seria molt costós, quasi seria inviable. Per tant, optimitzem el recurs, que és que moltes carreteres són estretes, hem de posar una vorada de formigó per passar de passada fer posar la banda ampla. Dic que això té dos objectius. Un, aconseguir que aquests municipis arribin a la banda ampla, arribi pels serveis bàsics d'aquests municipis, escoles, biblioteques, CAPs, centres sanitaris, i també, per altra banda, que garantir que la ciutadania tingui aquest servei. L'altre objectiu és que nosaltres aconseguim tirar endavant el que anomenem carreteres intel·ligents, les Smart Road. O sigui, nosaltres pensem que qui disposi de fibra òptica en aquestes carreteres, per tant, allà on fem ja aquesta distribució, voldrà dir que tenim informació absolutament tecnològicament molt avançada. Sabrem si a un quilòmetre d'on nosaltres anem amb un cotxe es produeix una tempesta puntual, sabrem si hi ha una incidència, sabrem si la temperatura està baixant molt i aquella carretera es pot congelar i per tant això té una incidència, sabrem la mobilitat a hores punta o en qualsevol hora del dia que hi ha en aquella carretera. Per tant, disposarem d'un nivell d'informació que la tecnologia ens permet per garantir molta més seguretat als vianants i per tant la circulació viària, a tota la mobilitat, i a nosaltres també ens permet tindre molta més informació per poder actuar amb un objectiu, que és reduir la sinistralitat i assegurar, evidentment, a tot el tema de seguretat viària sigui molt més òptim. Això ho aconseguim. A l'Anoia actuem en un total de gairebé 6 quilòmetres de carreteres, aquesta és la primera fase, com he dit, amb 4 municipis i amb una inversió que estem als 430.000 euros que en aquests moments la Diputació de Barcelona invertirà a la comarca de l'Anoia.
dir que farem una segona fase, aquesta segona fase segurament serà cap al 2020, i aquesta segona fase serà 8 municipis més de l'Anoia que ens sortiran beneficiats. Evidentment no actuem en aquells municipis de l'Anoia que en aquests moments ja disposen de xarxa pública de banda ampla, o aquells municipis que pot ser que d'aquí fins a 2 anys ja tinguin, per altres maneres, banda ampla pública. Per tant, aquest tema està en constant, però nosaltres com a Diputació de Barcelona ens hem plantejat com a pla de mandat, tenim 10 punts dins el pla de mandat, un d'ells és fer arribar a banda ampla, i de la mateixa manera que a inicis del segle XX la Diputació de Barcelona va tindre com un dels seus objectius que hi hagués una connectivitat viària, per tant una xarxa viària, per tant vam fer les carreteres perquè cap poble quedés sense carreteres a la demarcació, ara tenim com a objectiu que les noves tecnologies, que també es forma part de la xarxa, tindre una bona banda ampla que arribi a tots els ciutadans, perquè genera competitivitat, genera oportunitats econòmiques, genera que cap empresa hagi de marxar de pobles petits perquè no disposa i pugui ser competitiva a l'hora de disposar de banda ampla, perquè hem de garantir per tots els ciutadans, inclús el poble més petit de l'Anoia, que tingui aquesta possibilitat de que la banda ampla arribi a tots els ciutadans. Això aferra la gent al territori, permet que professionals liberals puguin anar a viure al món rural i puguin disposar de la mateixa tecnologia que si visquessin a una ciutat com Barcelona, que aquest moment ja en disposa. I sobretot, el repte de que la igualtat d'oportunitats també passa perquè els preus siguin accessibles a tota la ciutadania. No pot ser que un ciutadà de Cabrera de l'Anoia hagi de pagar molt més per tindre la banda ampla que un ciutadà de Badalona. Amb aquest objectiu que té la Diputació d'un tritub que serà fins a 12 tubs petits que passaran per allà, que nosaltres som els que regularem, som els que fem inversió, per tant, els que són els que podem decidir quin preu paguen les operadores i com ho passen les operadores, i podem garantir també que algun d'aquests tubs sigui només per a l'administració pública, i per tant, amb això, jo crec que la Diputació de Barcelona farà un gran què a favor del conjunt de la societat nostra. Iniciarem obres a finals de l'abril de 2018, per tant aquest mateix mes, 15 dies. De fet, la setmana passada, per Junta de Govern de la Diputació de Barcelona, ja vam licitar les obres, hem licitat amb 8 lots diferents, que agrupa a diverses comarques. Comencem el mes d'abril, com he dit, a finals d'abril, i acabarem abans del 31 de desembre, perquè anomenem aquestes inversions inversions sostenibles. L'estat espanyol, com sabeu, a nivell de regulació amb les hisendes locals, també afecta les diputacions. Tot el romanent de tresoreria, vol dir el superàvit que hem generat les administracions públiques locals, tot el que no siguem capaços d'invertir en inversions que són sostenibles, i que això s'ha de fer abans del 31 de desembre d'enguany, ha de servir per amortitzar endeutament, tot i que la Diputació de Barcelona té un dels endeutaments més baixos de totes les administracions locals i, evidentment, és el més baix de totes les diputacions que existeixen a l'estat espanyol. Segut a dispensaris o ajuntaments, no? O a la xarxa de... A veure si arriba ja una vegada, perquè, escolta... No, jo... Les coses passen. L'únic que sap greu és...